Bé, bon dia a totes i a tots. Anem a celebrar este acte. En principi, anava a excusar primer que res a la senyora decana perquè per motius d'un poquet de complicació pensava que podria canviar la classe, però té que tenir una tutoria no pot vindre. I, com sabeu, és que ja sou premiats en altres vegades. Normalment el dia de Sant Albert o el dia pròxim celebrem l'acte de graduació per a la promoció que correspon i aprofitem per a entregar els premis als millors expedients d'aquest curs, premis de doctorat i els premis de grau. Este any, a més, celebrem i estem celebrant el 125 aniversari de l'inici dels estudis de química en la Universitat de València. Teníem previst una sèrie d'actes molt rimbombants i molt importants. Sobretot anàvem a fer l'acte de graduació i entrega de premis també en el Paraninf de la universitat, un acte molt solemne. Hem estat intentant fer-ho fins a l'últim moment, però dissortadament per el tema de la dichosa pandèmia no podem celebrar actes multitudinaris i menys en el Paraninf de la universitat. Aleshores, queda posposat este acte del 125 aniversari i graduació, per quan pugui ser, si pot ser en segon quadrimestre o inclús a principi del curs que ve, el faríem. Bé, i en principi, quan fem este acte de manera normal, a banda de donar els diplomes i les beques als graduats, reconeixem els millors expedients de cada curs, d'acord? Primer, segon, tercer i quart curs en el curs que ha finalitzat, 19-20, i també els premis extraordinaris de grau del 18-19 i de doctorat del 19-20. I vaig a anar jo i vos entregaran un diplometa commemoratiu i un obsequi les vicedecanes Yolanda Porcar, Begoña Milian i Luz Cardona. Per tant, valga per adelantar el que ha dit ja la decana, és previndre i moltes felicitats per ser els millors expedients dels cursos corresponents. En primer curs, els dos estudiants que tenen millor expedient són Ainhoa Martín Polo, que justament ha excusat perquè ha estat en contacte amb una persona positiva i ha estat en discurs demà, no li ha acabat quarantena, i Javier Sanabria Montalbán. La foto, qui és la de la foto? Se vos obsequia en un diploma, per aixecar la volta, un diploma commemoratiu, d'acord? L'obsequi és una reproducció en ceràmica de la taula d'afinitats, que és una cosa molt important, que és la que està posada ahir en el hall d'entrada de l'edifici F, és una reproducció en ceràmica d'aquesta taula. Els que foreu graduats ja la teniu personalitzada en el vostre nom, per això no repetirem el regalet amb vosaltres, però els que no la tenen sí que es la donen. I els millors expedients de segon curs, del curs de 19-20, són, anem a anar d'un en un per així no acumular molta gent així dalt, Joan Vicent Estornell Martínez, i Luis Miguel Moreno Calleja. Sí, estem així tots. I els millors expedients de tercer curs, Murta Capella Argente, i Francisco López Moreno. I de quart curs, no és tant perquè quan ja han acabat el curs estan graduats i tenen màsters o tenen predoc en algun lloc, Iván Soriano Díaz i Aaron Buguiña Portolés, que han excusat perquè estan fora d'Espanya o fent màster.
Bé, doncs ja ara passaríem als Premis Extraordinaris de Grau del 2018-19. Està tot posat per ordre alfabètic, no n'hi ha ningú problema. El primer que nomenarem és Cristian Azorín Luis. Miquel García Lleó. Roberto Sáez Hernández. I passem aleshores als Premis Extraordinaris de Doctorat de 19-20. Este any corresponen 2 premis per el número de doctorats i per els expedients. I són Marta Mont Conejero, vosaltres teniu un premi especial perquè teniu de tot. Diploma, socarrat i taulellet. Por el esfuerzo, No, un premi de doctorat no és qualsevol cosa, no en teniu igual. I Víctor Rubio Jiménez, que no ha pogut assistir perquè també està en l'estranger i assiste el seu director de tesis, el professor Eugenio Coronado Miralles, de la famosa promoción. Bueno, voy a hacer una foto yo aquí con mi amigo. Has crecido, has crecido. Yo soy pequeño. No, pero ahora más has crecido. Bé, doncs ha sigut un acte senzillet i familiar. També agrair als coordinadors, alguns coordinadors que han pogut assistir per donar un poc d'empaque a aquest acte tan senzillet. Però, en principi, el divendres passat vam fer també una conferència i vam entregar també els premis o reconeixements als jubilats. Hem repartit els actes que fem tots junts en diverses sessions per a poder estar en este saló. Gràcies i a continuar així l'any que ve, més. Val? Gràcies. Bueno, després també podeu, a les 11:30 està prevista una conferència del doctor Luis Enjuanes sobre el coronavirus. I no vaig a continuar el que diria, però se pot seguir en streaming en el link que n'hi ha en la pàgina web. Gràcies. Us he enviat també per correu el link on s'ha gravat la conferència,